Sant Lluc per l'Arc de Mataró agraeix la vostra assistència i us dona la benvinguda a l'acte d'inauguració de la Mostra Col·lectiva 2017. Explicava que els actes com aquest, el que fa l'Associació Sant Lluc, aquestes col·lectives, és un acte d'amor. És un acte d'amor a la cultura i un acte d'amor a la llibertat. També volem saludar el senyor Jordi Surinyac, patró de la Fundació Iguro, així com la resta del patronat d'aquesta entitat, al igual que ho fem amb el nostre artista convidat d'enguany, l'Agapit Borràs. Agraeixo a l'Associació Sant Lluc, Fundació Iguro, Ajuntament de Mataró i la seva regidoria de Cultura el treball conjunt que han fet en aquesta col·lectiva 2017 per la difusió de la cultura a la nostra ciutat. Felicito a tots els que en formeu part, us dono les gràcies per aquest esforç creador i, com no, reitero la predisposició de l'Ajuntament a seguir treballant colze a colze amb aquells que a través de l'art i de la cultura segueixen fent de l'home alguna cosa més que un grapat d'ossos. Molt bona tarda.